Aquesta setmana l'Eric ens porta una sessió de tonificació de nivell intermedi, amb escalfament, rutina i estiraments finals. En aquesta activitat dirigida treballarà tot el cos, amb la idea d'activar un gran nombre de músculs en una sola sessió, combinant diferents exercicis multiarticulars. Endavant, Eric! Així que comencem amb el turmell dret. El movem cap a fora. Molt bé, ara endins. Genial. Anem a fora. I ara endins. Molt bé. Anem amb els genolls endavant i enrere, sense arribar a estirar-los del tot al darrere. Molt bé, anem a la cadera, moviments en cercle. Ho exagerem, exagerem la rotació. Anem a l'altre costat, en sentit contrari. Molt bé. Genial. Anem a dalt, obrim i tanquem braços, ben gran. Molt bé. Fem voltes grans, endavant, al màxim rang que puguem. Genial, enrere. Molt bé. Anem al cap, dreta, esquerra. Bé, anem a fer mitja lluna, baixem a baix i a un costat, i a baix un altre cop i a l'altre costat. Molt bé. Parem aquí. I ara començarem amb la rutina. Sentadilla a córrer, d'acord? Començarem sentadilla, skipping. 1, 2, 3, 4. Sentadilla, 4. Vinga, comencem. Baix. Seran 30 segons. I 10 de descans. Per cada exercici, sí? Recordem, esquena recta, sempre al baixar. Genial. Molt bé. Molt bé, descansem. I ara anem a per la zancada amb salt. Com farem? Saltarem darrere, arribem i canviem. Vinga, comencem. Qui no pugui saltar, sense saltar, igual, però amb calma, sí? Si podem saltar, saltem amunt i a baix. Molt bé, descansem 10 segons. Farem jumping jacks, 1, 2, skipping, genolls a dalt, 4, vinga, 1, 2, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 1, 2, 3, 4,
Molt bé, descansem. Farem salts als costats. Com és això? Un salt al costat, a l'altre. Un, a l'altre. Vinga, comencem. Si no podem saltar, cap problema. Fem un moviment i aquí. A baix, sí? Si podem saltar, salts als costats. Molt bé, anem a baix i farem una planxa. Són una planxa normal, farem una planxa escalada. Vindrem aquí, amunt, avall, amunt. Vinga, tots amb mi. Vinga, va, que queda el buquet. Molt bé. 10 segons per descansar. I ara anem a fer. Cama al costat. Tornem. L'altra cama. Tornem. Endavant. Tornem, vinga. Vinga, una miqueta més, nois. Molt bé. Ara anem a per una planxa lateral. Com la fem? Aquí. Aguantem aquí, sí? Vinga, endavant tots. Amunt. Aguantem. Descansem i anem a l'altre costat, sí? Vinga, aguantem, descansem una mica i ens preparem. Vinga, amunt. Molt bé, descansem i anem amb sentadilles de costat. Baixem, una, toco peu, baixem, canviem de cama. A baix, toco peu i a baix. Vinga. Molt bé, descansem una mica i ara serà. Baixarem, aguantarem la sentadilla, farem zancada. Muy bien, molt bé. Primer una i després l'altra. Sense aixecar-nos. Bé, descansem i ara anem a fer equilibri. Cam endavant, al darrere i el nostre cos el tirem endavant, sí? Vinga, endavant. Amb la mateixa cama, tota l'estona.
El segon exercici és el mateix amb l'altre, sí? Vinga. Continuem, estirem la cama al darrere el màxim que puguem. I hem de notar aquí, els isquis. Molt bé, descansem. 10 segons i amb l'altra cama, sí? Vinga. Una mica més, vinga, aguantem. I acabem. Molt bé. Anem a baix a flexió, sí? Però no la flexió normal. Flexió d'aranya, com és això? Venim aquí. I tota l'estona amb un costat, sí? Al costat on ens estem apoyant. La següent serà l'altre cantó, sí? Així que aguantem. Si no podem, apoyem genolls, sí? Com puguem. Si podem, només apoyem un. Si no, tots dos. Molt bé, descansem. I anem a l'altre cantó, sí? El mateix, igual. Recordeu, si no podem, genolls al terra. Si podem, un només. I si no, cap. Molt bé, venim a flexió normal i anem a fer aixecant un braç. Com és això? Fem la flexió i aixequem el braç. Vinga. Molt bé, descansem i ens quedem en posició de flexió perquè anem a fer cercles amb el cos. Com és això? Venim aquí i fem un cercle cap a un costat i un cercle cap a l'altre, sí? Vinga. Vinga, aguantem una mica més. Última volta. Molt bé. Aguantem igual. Ens posem posició de planxa, si ens és més fàcil. I farem el mateix amb una cama, cercles. Aguantem. Molt bé, descansem i anem a per l'altra cama, sí? Vinga.
Molt bé, parem aquí. Aguantem en aquesta posició igualment. I anem a aixecar una cama en diagonal, sí? Venim i aixequem. Amunt. Si no podem, igualment. Apoyem. Però la cama ha de fer el mateix. Diagonal, amunt. Molt bé, aguantem. Anem a per l'altra cama, ja és l'última d'aquestes. Després ja anem amb abdominals. I acabem. Molt bé. Vinga. Molt bé. Ara anem a canviar-nos. Boca amunt. Anem a veure abdominals. Normals, tocant peus. Com? Estirem, toquem peu. Toquem peu. Sempre estirant. Si podem fer-ho més ràpid, una miqueta més ràpid. Si no, al nostre ritme, cadascú el que pugui. Sempre apretant l'abdomen, sí? Molt bé. Vinga. Molt bé. Peus junts, estirats. Pujarem i baixarem. Sense tocar el terra, sí? Així que preparem. Vinga, amunt peus. Amunt i avall. Molt bé, ara farem el mateix, però tocant amb les mans. Hem d'anar a tocar els peus. Com? Toquem. Obrim, toquem. Obrim cames, o sigui, obrim braços, les cames aguanten, i hem d'anar a tocar els peus, sí? Vinga. Molt bé, queda l'últim exercici, seran abdominals normals, com és això? Doncs aquí venim, fixem-nos en un punt concret del sostre i amunt. Vinga, molt lleu, no vull que pugem fins aquí dalt, no vull que pugem fins a dalt, una mica lleu, pugem i baixem, vinga, i aguantem. Molt bé, ja hem acabat l'entrenament d'avui i ara anem pels estiraments, sí? Vinga, venim aquí, ens posem en aquesta posició i amb l'esquena recta movem les caderes cap endavant, només les caderes, sí? Endavant. Hem de notar aquí l'angle, si no el notem el peu davant una mica més endavant. I tirem, molt bé. Quan comencem a notar-la, aguantem aquí, en aquesta posició. Què fem? Venim aquí i ens movem de cantó cap a la cama que tenim de peu, sí? A un cantó. Aguantem una mica. I canviem. Molt bé.
Anem a per l'altra cama. Vinga. Igual. Endavant. Fins que comencem a notar la ingle de l'altre cantó. Igual la notem. Fem un gir. Molt bé. Venim aquí. Genial. Anem a dalt. Anem a agafar el quàdriceps. Sí, ens aguantem a algun lloc. I quàdriceps. L'agafem. I estirem. Ha d'estirar una mica, eh? Molt bé, aguantem una mica. Molt bé, canviem de cama. Aguantem aquí estirant. Genial. Superbé. Què anem a fer ara? Obrim cames i apoyem perquè estiri aquí, sí? Baixem pes. A part d'això, agafem un braç i l'estirem. Vinga. Aguantem. Estirem-ho tot. I amunt. Molt bé. Cap a l'altre cantó. Genial. Anem amunt. I ens preparem per inspirar i agafar aire, sí? Vinga, venim aquí. Inspirem fort, gran, fins a dalt. I baixem fins on puguem expulsar l'aire, sí? Expirant. Tornem a pujar, inspirant. I expulsem l'aire i baixem a tocar el terra. Bé, una última. Agafem aire. Inspirem. I baixem. Expirant. Pugem lentament. Inspirem i expirem. I així acaba la classe d'avui. Espero que us hagi agradat i ens veiem la propera.